Què tal? Bona vesprada. Després de 2 o 3 dies d'estabilitat, de sol, de temperatures una miqueta més suaus al centre del dia, però amb nits ben fredes, estem a les portes d'un nou canvi de temps. Serà a partir de la matinada de dijous a divendres quan notem l'augment de la nuvolositat. De moment, el cel ras, apenes encara alguns núvols durant la nit i matinada a les zones de més al nord de Castelló, on encara bufarà el vent de mestral o de gregal en les zones del litoral, i el cel més lliure de núvols al centre cap al sud, i al sud ja començarà a entrar vent del sud-oest, que serà que portarà núvols de cara a les pròximes hores. Pel que fa a l'esquema de la situació meteorològica, hem d'estar pendents tant de les altes pressions que estan situades a la zona del centre d'Europa. Estos últims dies les tenim situades damunt de Gran Bretanya i tenen tendència a retirar-se una miqueta més cap endins, deixant pas a la borrasca que s'aproxima per la zona de l'Atlàntic. Una borrasca, una situació meteorològica ben diferent a la de la setmana passada. Recordem, teníem una borrasca al Mediterrani que anava en retrocés, i així tenim esta franja de núvols que entre dijous i divendres creuarà la península Ibèrica d'oest cap a est, afectant la Comunitat Valenciana. Amb aquestes condicions, demà comencem el dia amb pocs núvols, algunes pinzellades de núvols alts, el vent bufant del sud-oest a les zones de l'interior, algunes boirines a les zones més fondes del centre i interior de la comunitat, temperatures sense massa canvis, i de vesprada, i sobretot a poqueta nit, augment dels núvols, núvols que aniran progressant des del sud-oest cap al nord-est de la comunitat, portant les primeres precipitacions la matinada de dijous a divendres, precipitacions que podien ser en forma de neu, en principi a una cota relativament baixa, al voltant de 600-700 metres, però ràpidament pujant als 900-1.000 metres, vents del sud-oest per interior, també a les zones del centre i sud de la comunitat, i vents de xaloc cap al nord. Les temperatures màximes i mínimes no patiran massa canvis, de nou gelades, però generals a totes les zones de l'interior, temperatures entre 2 i 5 graus negatius. També alguna gelada puntual a les comarques més centrals i en punts de la costa, temperatures que les mínimes no patiran canvis i les màximes quedaran fresquetes, al voltant dels 15-16 graus les més altes. Divendres ens creuarà aquesta línia d'estabilitat, aquesta pertorbació que ve des de l'Atlàntic, deixarà el cel ennuvolat. Pluges més dèbils a la meitat sud de la comunitat, on el vent bufarà de ponent i la cota de neu vindrà a situar-se al voltant de 1.300 metres. La neu caurà al voltant de 10.000 metres a Castelló, 1.100 metres a l'interior i nord de València, i les pluges més importants cal esperar-les a la meitat nord de la comunitat valenciana, on el vent incidirà de xaloc portant més humitat. Ràpidament i de cara al cap de setmana s'estabilitza la situació meteorològica. Pot ser dissabte de matí tinguem presència encara d'alguns núvols, restes d'inestabilitat, algun floquer de neu al nord de Castelló, però a partir de migdia lluirà el sol, sol que es mantindria diumenge amb temperatures un poc més altes. Avui, per acabar, Santiago Reis, de l'Escola de Pilotos en la Muntanya, ens regala aquestes imatges vistes des de la seva avioneta.